ella va estar en una depressió molt forta, que llavors va ser quan va deixar els estudis i es va passar 4 mesos pràcticament dormint, degut a la separació dels pares, diguéssim. Van començar a aparèixer reaccions de la nena, diguéssim, fora de lo normal. A mi em costava molt anar i demanar ajuda, no? Perquè com que tampoc entenia jo mateixa molt bé el que m'estava passant, tothom em deia, per exemple, els meus psicòlegs, doncs pots intentar fer això i agafar una capsa i fer això i ara pots intentar fer l'altre, però a mi tot això no em funcionava, no? Són persones que tenen l'autoestima, tenen les emocions doncs, molt tocades, molt tocades. I llavors has d'anar reforçant tots aquests aspectes i no és fàcil. Sempre li estava donant voltes, no? Perquè jo també volia acabar entenent el que em passava i això encara em feia estar pitjor, no? Intentant buscar el que em passava realment i no trobar-ho. Llavors et frustraves. De com estava la Elena a com està ara, que no està recuperada 100%, però ha fet un canvi abismal, no? Tan gran com de que fa un any que no pren res de medicació. Quan estic malament és com estaré així per sempre i ja està, i me quedo aquí. Però realment és només una capa que se t'ha ficat a sobre, que ho veus tot negre, però pots treure la capa i tornar a sortir-ne, sempre te'n pots en sortir, jo crec.